Prepara't per escoltar la veritat, la mateixa que és censurada pels mitjans de comunicació de Catalunya. Escoltant i compartint aquest capítol de Radio Hadrian, ets més a prop de la independència de Catalunya. Hola, bon dia tot el dia. Soc en David Raventós. Avui és diumenge 15 de novembre del 2020 i aquest és el Radio Hadrian 130. Aquest programa va dedicat, i no vol dir que ells hagin de sintonitzar amb tot el que es diu en aquesta casa, però ha estat una setmana de moltes emocions. A mi s'ajunta el ser persona, com som tots, les funcions que faig de periodisme d'investigació, tot i que, com sempre dic, no sóc periodista de carnet, i formar part de la direcció de Directe 68, no? I de vegades es barregen les coses, de vegades les mirem de separar, i de vegades, sobretot, som persones que s'emocionen davant coses que estan passant. Aquest programa va dedicat al Xavier Martínez, la Mireia i a la memòria del Xavi, i també al Xavier, a l'Eli, a la Blanca i als seus fills Leo, Max i Aroa. El Xavi i la Mireia per haver perdut el Xavi fa 3 anys a l'atemptat de les Rambles i pel tracte que estan rebent aquest dia i aquests dies, hi entraré ara mateix. I a la Blanca, el Xavi, l'Eli i els seus fills per la situació de bullying i de maltracte i de discriminació que pateixen pel fet d'haver obtingut exempcions, el fet d'haver de portar mascareta i tota una sèrie de pressions i de vulneració del seu dret, el dret dels seus fills a l'educació, que fan que, i avui parlo aquí com a persona i com a responsable de Radio Hadrian, d'acord? Avui aquí no sóc més coses, no porto més samarretes. Primer, el Xavier, la Mireia, pel inacceptable tracte que reben del jutge Félix Alfonso Guevara Marcos, que és el jutge del 17 d'agost. El tema del judici serà el primer tema d'aquest programa. Però aquí només centrar-me en el maltracte sofert a les parts, però en concret el Xavier, el pare del Xavi, se'l va fer viatjar quan ja era previsible que no podria intervenir un dia, va haver d'anar el dia abans i no va servir per res. I l'endemà, quan estava explicant el viacrucis i el que els ha tocat patir els darrers anys, el jutge el va tallar, dir-li que ja estava només com a testimoni, no per fer valoracions d'altres temes. Això, que des de la tècnica jurídica es pot arribar a contemplar en el moment en què deixem de ser persones per ser solament operadors jurídics, és que la cosa està molt malament. Perquè precisament el que estava dient el Xavier en aquell moment és com els protocols deshumanitzats, molt durs respecte a contractar el cos del Xavi i com els models de funcionament no són adequats per tractar les persones a la situació emocional que es trobaven ells. Per tant, des d'aquí enviar-los una abraçada molt forta a elles i a tots els familiars de les víctimes del judici, del que parlarem després. I el Xavi, la Eli, la Blanca, l'Aroa, el Max i el Leo, doncs en parlarem també després. Però la seva limitació i el bullying que pateixen i el... En algun moment s'haurà de calcular i s'haurà d'evitar el trauma a tota una generació de nens que estan vivint això d'una manera molt, molt especial per l'edat que tenen i amb unes conseqüències no només per ells en concret, sinó per tota una societat. De vegades, igual com els efectes que poden tenir determinats medicaments o determinats
aliments o determinades radiacions que requereixen uns anys per saber-ho, no serem plenament conscients dels efectes per a la nostra societat, del que estem vivint fins que els nens que ara estan a l'escola siguin grans. Per tant, aquest programa va per ells. Avui parlarem dels judicis del 17 d'agost, de l'aniversari del 9N, dels abusos a l'entorn del Covid, de les eleccions americanes, sense entrar-hi molt a fons, de les primàries dels partits de Catalunya i de com els Twitter stars s'hi han apuntat, de l'escàndol de la gestió dels suposats ajuts als autònoms, de l'atac amb pintura a la Generalitat, del manifest per la unitat independentista de Direct 68 i també dels pressupostos d'Enya, de l'operació Bolov amb Madí Vendrell, de la picabaralla Rufián Borràs i veurem si tenim temps per més coses. Segurament parlarem un moment de l'expedient Royuela, farem 5 cèntims de la situació a Escòcia. Bé, un programa variat. Us recomano que el sentiu fins al final. Bé, el primer tema, el que té a veure amb el judici del, no només del 17 d'agost, la nit del 16, també els fets succeïts al Canà, a la Rambla de Barcelona i a Cambrils, ja he parlat de com em sembla que va ser el tracte rebut pels pares del Xavi, no hi tornaré. Però sí que aquí sí que em poso la samarreta de 68 en la mesura que nosaltres tinguem alguna cosa a dir-hi. Primer, aquest judici encobreix l'autoria de l'estat espanyol en general i de Margallo en concret, que va dir que a Catalunya passarien coses. Això és inacceptable i que jo sàpiga que l'estat espanyol en general ni Margallo en concret figuren entre els, ara em sembla que es diu investigats, el que de tota la vida eren acusats. I això és així única i exclusivament perquè els traïdors que havien d'haver fet la independència ja fa 3 anys no la van fer i per tant ens trobem que aquest judici, de fet, succeïts a Catalunya, es fa a l'Audiència Nacional Espanyola ocupant. I això és culpa d'alguns partits amb noms i cognoms. I això és culpa de determinats líders i persones que havien de fer la independència i no la van fer. D'això s'hauria de parlar. No només de que el jutge és una mala persona, un arrogant i un dèspota. Com a conseqüència d'això, dir que ni aquesta ni cap altra sentència dictada sobre fets succeïts a Catalunya o sobre persones catalanes el considerem vàlid ni considerem que estigui jutjada i si han deixat prescriure coses, tampoc. Considerem que les decisions judicials espanyoles són justícia colonial, o justícia colonial no, perquè és com s'acostuma a dir, però justícia de l'ocupant, i per tant han de ser revisades en la seva totalitat. Faci els anys que faci. Tot és revisable des de 1714. Per tant, mantenint el nostre compromís en que la veritat del que va passar en aquelles dates se sàpiga. A partir d'aquí, com sempre fem, i una de les coses més difícils que fa Radio Edrian o fem a Direct 68 és fugir del populisme. És a dir, el populisme i atacar només les emocions serveixen per fer-nos pitjor dels que som, per anul·lar-nos, per adotzenar-nos, perquè no fem servir l'enteniment i juguen amb les nostres emocions. Fa moltíssims anys que ho fan, però des que ha començat el procés ho fan i el pitjor no és que ho facin, és que els hi surt bé. Llavors, no n'hi ha prou en quedar-se en lo superficial. No n'hi ha prou en quedar-se amb el que qualsevol veuria. Perquè quan et quedes amb el que qualsevol veuria, estem fent el que el nostre enemic vol. I m'explicaré. Sí, evidentment, el jutge és un dèspota. Però aquí el problema és que ens distreuen del que és fonamental, que és que això és una bandera falsa en la que participen l'estat espanyol, però també l'Ajuntament de Barcelona i Generalitat, que tots són estat espanyol. I això, que és la veritat basada en indicis i basada en parlar amb molta gent i en dedicar moltes hores a estudiar-ho, no en parla ningú. Bé, algú sí, Radio Edrian, d'acord? Per entendre aquest judici, essencial vera
sentir els programes del 9 al 13 de Radio Adrian, on vam ser els primers de manera continuada en quant a programes de ràdio o mitjans, diguem, el que no pugui ser un youtuber independent, on vam apostar per la bandera falsa des del primer moment, mentre VilaWeb se'n fotia de nosaltres i mentre a Catalunya ningú dels que cobren per enganyar-nos, tots els mitjans de comunicació, que o són públics o són subvencionats, ningú deia. I això no és pel tema de presumir ni és per un tema de posar-se medalles, és un tema de que sapigueu qui és el vostre, que és qui arrisca sense que us costi res i us diu la veritat, mentre hi ha gent que cobra sous molt importants que pagueu vosaltres perquè us enganyi. O sigui, la diferència entre el que fa VilaWeb, TV3, Ara o el Nacional i el que fa Radio Adrian més gran no podria ser. Llavors, recomanar qui no ho hagi fet que escolti els programes del 9 al 13 on ens posicionem. Però a partir d'aquí, el que hem de tenir en compte i el que hem de ser capaços de fer és posar-nos en cada un dels llocs fonamentals. El de les víctimes no cal en el sentit de que ja ens podem imaginar, no ens podem imaginar, però podem intuir el que ha de ser el dolor de les víctimes, d'acord? Però els que actuen, que serien la defensa dels presumptes autors, els que circulen per allà de policia, els representants de les acusacions particulars, la fiscalia, el jutge, hem de ser capaços, per més repulsa que ens facin, per més repulsa que ens facin els autors materials o presumptes autors materials, per més repulsa que ens generi el jutge, per més que no siguem advocats, però hem de fer l'esforç de veure com es farien les coses si la versió que ens venen fos la real. Perquè si no fem això, hem abandonat la postura de ser persones conscients i ens convertim en titelles que ens limitem a repetir les coses que veiem als mitjans de comunicació. I llavors ja no és que no sigui possible la independència, és que no és possible la subsistència de l'ésser humà com el tenim concebut. Llavors, dit això, que Alonso Cuevillas, que independentment del respecte que li tinguin als seus clients i que no entraré a debatre perquè cadascú pren les decisions que creu que ha de prendre i sobretot buscant que la veritat se sàpiga. Bé, una persona que, com sabem, parla perena, procedeix de l'ultraespanyolisme, té contactes en aquell sector, duia la bandera espanyola al canell fins fa poc per representar els interessos contra l'estat espanyol, és l'última persona que jo triaria. Però aquí no... Ja ens l'han fet créixer perquè ens l'han fet semblar advocat de Puigdemont, bueno, advocat de Puigdemont i cap de llista per Girona. O sigui, han creat un heroi, ja no sé fins a quin punt, per poder-lo promocionar, per poder-lo col·locar com a advocat, en aquest cas, que impedeixi que la veritat se sàpiga, que és el que més greu em sap. Aquesta pericial de dos autoritats que diuen... Estem parlant del tema de si és sati, és viu o és mort, eh? Quan presenta això que diu que no s'ha fet correctament i no pot ser acceptat, el jutge li diu que no lo acepta i que lo echarà a la basura, no? Bueno, el jutge aquest està fent comèdia. Perquè és un càstig, això, i ho hem d'entendre. Sempre parlem del show de Truman, però ara una vegada més. Si aquest jutge, a part d'intentar fer justícia, el que miraria és de no tirar-se l'opinió pública a sobre, perquè no hi ha tants imbècils al món com ens agrada pensar. La majoria de gent es fa passar per imbècil per poder-nos trair. Això no vol dir que siguin imbècils. Potser som imbècils els que ens creiem que ells són imbècils. Això és d'aplicació a molts altres àmbits de la vida. Llavors, aquesta persona el que hauria fet és dir... Com sap el senyor lletrat, això ho havia d'haver presentat a les conclusions preliminars que les van presentar a l'estiu, fa uns mesos, i ara no és el moment judicial per fer-ho. Per tant, no les acceptaré i li prego que no intenti posar-me l'opinió pública al damunt abusant del desconeixement jurídic que és normal i esperable de la població en general. Això seria fer el mateix de manera impecable. Perquè aquí el problema és que això, normalment, i la jurisprudència que hem mirat per sobre, perquè no som advocats i perquè no tenim tot el temps d'anar a fons, esperàvem que els mitjans de comunicació ens ho explicarien, però el normal és que això ho havia d'haver presentat abans.
i no ara. Per tant, és molt argumentable des del punt de vista jurídic el que ha fet el jutge. Això hauria d'haver estat entrat abans. I el que caldria esperar dels mitjans de comunicació és que, en comptes de fer xerrades de barra de bar lamentables, doncs que mitjans que costen molts diners als seus subscriptors o que cobren molts diners dels, dels pressupostos públics, doncs ens haguessin explicat jurídicament que, encara que les formes d'aquest home eren lamentables, que això s'havia d'haver presentat abans. Com també ens haurien d'haver fet esment com Eduard Sallent, cap del de Mossos fins a dos dies, havia dit que està segur que Sati és mort, per tant, vol dir que acull les tesis de l'estat espanyol. Eduard Sallent, cadell de Joan Vives, el Joan Vives que ja sabeu està emparentat amb l'ANC, amb Primàries, amb Puigdemont i amb Junqueras. Ja ho veieu, tornen a jugar sempre a la mateixa banda i no cal ni gastar-se els 6 graus de separació. Sallent Vives, Vives Puigdemont. I Sallent en Espanya perquè comparteix la tesi que Sati és mort. Per tant, tenim Espanya Sallent Vives Puigdemont. Espanya Sallent Vives CUP, perquè els hi va fer campanya. Espanya Sallent Vives Junqueras, perquè el va fer ell president d'Esquerra. Espanya Sallent Vives, tot això són vincles comprovats, eh? És a dir, que Espanya diu que Sati és mort, que Sallent diu que és mort, que Sallent és cadell de Vives i que Vives ha fet campanya per Puigdemont via les CUP i que ha posat a Esquerra al Junqueras, això és comprovat. Espanya Sallent Vives Primàries, demostrat, perquè ha anat a llistes. Espanya Sallent Vives ANC, perquè hi ha la seva compi de molts anys i que han muntat ISEC junts, Elisenda Pelusia. O sigui que amb això queda resumit un cop més com tots treballen junts. D'altra banda, caldria esperar, com he dit abans, que l'estat espanyol i Margallo estiguin acusats en aquest judici. Imagineu, ho vaig dir ja, no sé si al programa anterior, si imagineu, agafeu dos països, ja no dic que un està ocupat per l'altre perquè costarà més de trobar exemples, eh? Però que tinguin un històric peculiar. Que hi hagués un ministre alemany que digués que a París passaran coses a partir de la segona quinzena de l'agost i hi hagués un atemptat a París. No hi hauria un escàndol internacional bestial, no hi hauria una investigació contra aquest ministre, evidentment. Per tant, el que s'ha de justificar és per què no hi ha una pressió de tots els mitjans, tots els partits, tots els advocats de Catalunya per jutjar l'estat espanyol i Margallo. Si no m'erro molt, el fet de no incloure l'estat espanyol com a organitzador, ni Margallo, impedeix després fer accions a nivell internacional. Per tant, vol dir que això els advocats els han protegit. Els advocats han protegit Espanya. A partir d'aquí, el que caldria esperar d'aquest judici, també, i si fos un judici real, hem d'esperar que passi, com ja hem dit nosaltres, vam demostrar que el vídeo del Museu de l'Eròtica, on hi ha una gent mirant unes coses, aquell està manipulat i és un vídeo que no és real perquè haguessin sortit molt abans en haver sentit els impactes i els crits. De la mateixa manera, recordeu que hem comprovat que hi ha 18 càmeres que estan a les Rambles que no n'hem vist cap. Això és impossible que aquells nois les han segrestat. Per tant, hi ha algú molt per sobre. Per tant, ens hem de situar en què la defensa el que faria és exigir imatges, perquè no hem vist cap imatge dels atropellaments. Estem d'acord, oi? Per tant, el que seria normal és que la defensa, si no tot és teatre, exigeixi veure aquestes imatges. Però el normal seria que la fiscalia les presenti. Per tant, igual que ha aparegut aquest vídeo, que jo ja n'havia sentit parlar, jo diria que havia vist imatges d'aquest vídeo, encara que diuen que no, no hem de permetre que juguin amb els nostres sentiments. Aquí hem de veure qui està darrere de tot això. Fins i tot acceptant que aquests individus de Ripoll siguin els autors materials, això és el xocolata del lloro. No podem que la visió personal que un tingui de la cultura, la religió, la provinença, la manera de vida d'aquesta gent, que accepto totes les visions que tingui tothom, perquè tot és respectable i tots hem d'anar junts a fer la independència, no podem ofuscar-los perquè aquest vídeo està fet precisament per això. Perquè quanta més ràbia els hi agafem aquests, que aquest vídeo està fet per això i està ensenyat per això,
Quanta més ràbia els hi tenim a ells, menys ens fixem que això és una operació d'estat i és una falsa bandera. I a Catalunya hi ha un munt de persones que ho saben. I arribarà el dia que perdran la por i ho diran, i llavors serem lliures. Per tant, jo he vist coses rares. He dedicat alguna hora a veure el judici, no dono abast a fer-ho tot. Però ens han pres el pèl un altre cop amb un testimoni protegit. Diuen que és un testimoni protegit, però resulta que ens diu que treballava en un bar de Tona, que feia poc temps, i ens explica que els va veure protegit de què. Si saben on treballava, el Tona no és Nova York. Per tant, ens prenen el pèl. Ja sabeu que no sóc partidari dels anonimats, i això perquè els anonimats només són per enganyar la gent de baix. Perquè el poder no se l'enganya amb un anonimat, amb un testimoni protegit. Per tant, si no surten aquests vídeos, com no fa pinta, no podem pensar que sigui un judici que està en cap cas orientat a trobar la veritat. Un judici com cal, aquí hi haurien tots els estats que tenen persones que van morir a la Rambla, perquè les notícies de que hi va haver descoordinació entre administracions han donat la volta al món, ens diuen. Llavors, hi són els estats com a acusació? Aquestes són les preguntes que caldria esperar que mitjans de comunicació que cobren molts diners i que costen molts diners fessin. Però com que no podem comptar, perquè no tenim mitjans de comunicació, doncs mirarem de fer-ho en la mesura que puguem amb els directes, amb aquest Radio Adrian que us demano que feu arribar a tants llocs com pugueu. D'acord? Per tant, seguirem amb el judici, seguirem mirant de trobar les coses estranyes que hi trobem. Ha sortit una paradista de la Rambla que demana, i és lògic, indemnització pel trauma que pateix, però no em sona que ningú li hagi preguntat per les càmeres que havia de tenir a la seva parada, però jo vaig veure que totes, pràcticament totes, ho tenien. Quan aquest cambrer que deia que es havia, que un cambrer que es contradiu, o sigui, un testimoni gens fiable, unes contradiccions de cavall, que jo sàpiga, ningú li va preguntar com anaven vestits. Estem parlant de que suposadament van entrar al seu bar el dia abans de l'atemptat. I deia que es barallaven, no sé què, però tot això per intuïció i perquè és mentalista, perquè parlaven en àrab que no els entén. I tot no hi ha, vull dir, no hi ha per on agafar-ho, eh? Però que jo sàpiga, ningú pregunta com anaven vestits, que seria una cosa que a mi se m'acudiria preguntar, no? Ho dic perquè el vídeo aquest que ens han presentat, que ha de ser d'uns dies abans de l'atemptat, casualment a Bullacup porta la mateixa samarreta que portava el dia de la cosa en qüestió, no? Per tant, ha de ser compatible, perquè no hi ha res més important que la veritat se sàpiga. Per tant, des d'aquí coordinar el respecte absolut, el suport a les famílies, en fer un esforç que no tenim la sensació que ningú està fent per arribar a la profunditat dels fets. Per tant, seguirem fent aquesta funció perquè entenem que és una de les coses més importants que es pot fer a Catalunya, saber la veritat del que realment va passar i que no tenim la sensació que a cap partit, a cap administració, ni a cap mitjà de comunicació, ni a cap advocat, sembla que li interessi poder-hi arribar. D'acord? Nosaltres, ja dic, no reconeixerem les sentències, ni aquestes, ni cap sentència dictada versus catalans des de 1714. Fins aquí aquest tema. I perdó si em poso, així. D'acord? Però és un judici, d'altra banda, descafeinat perquè l'execució de tots els principals fa que no puguin explicar res més. És molt convenient, oi? Suposant que estiguin morts, perquè hem vist fotos només i ja sabem que hi ha gent molt coneguda al món que només els hem vist linxats després de morts i que molta gent posa en dubte que estiguin. Aquesta gent podria estar en programa de protecció de testimonis a Marroc perfectament, eh? No ho afirmo. Només dic que amb les proves que tenim, això podria ser. Doncs ara, en comptes de tenir un judici on les persones acusades principals ens podrien explicar coses, el fet d'haver estat executades doncs ens priva de poder tenir accés a aquesta informació.
seguirem informant, que deien. Aquest novembre també, canviant el tema, ha estat el 6è aniversari del 9N. Aquella data on el poble de Catalunya va estar on havia d'estar, era un exemple, al món, però el que havia de ser un referèndum per portar la independència, Convergència i Unió, Iniciativa, el que ara vindrien a ser Junts per Catalunya i Podemos, per entendre'ns, i Esquerra Republicana i CUP van acceptar aquella pregunta trampa amb una doble pregunta, tres possibles respostes, contrària a les estipulacions internacionals, i van matar la independència, convertint el que havia de ser la independència en una enquesta. Allò uns mesos abans havia suposat el naixement de la resistència independentista catalana, que vam començar a denunciar aquella pregunta i vam estar sols, solíssims, amenaçats i distrets per gent de l'ESCUP, de Solidaritat, de Convergència, d'Esquerra, i ignorats per els que ara van de superindependentistes i que volen atacar el procés, però ells són procés. Estem parlant, òbviament, de la gent de Primàries, de Front Nacional, Sílvia Oriols, Força Catalunya, tots aquests no eren enlloc. O bé, sí, estaven recolzant aquest procés Trump. Per tant, no es tracta de tenir raó, no es tracta d'haver sigut els primers, que també. Es tracta de que som els únics creïbles. Si no estéssim tan trinxats, lo normal seria anar a buscar el primer que m'ha dit la veritat, perquè és que és l'únic que és de fiar. Perquè és que tot el que passa ho hem anunciat també, i aquí heu d'acceptar que té un punt de duresa, encertar-ho sempre, anticipar-ho tot, i que la censura i la comoditat de molts, quan no l'interès, fa que això no serveixi de gaire. Ja vam anticipar que sortirien invents com Primàries, Front Nacional, Força Catalunya. Ho vam anticipar, per què? Perquè ja sabem com funciona això. Això va de directe 68 contra Espanya. I quan Espanya ja no pot mantenir la comèdia del procés més, s'ha d'inventar joguines com Primàries, Front Nacional. Els de Front Nacional, el Casacoberta i el Nájera, que un està a Front Nacional i l'altre està Junts per Catalunya, ja rebentaven Estat Català l'any 91, sembla que és. I els de Front Nacional ja van rebentar el que havia de ser el primer intent de directe 68, que s'havia dit tothom unit, ja el van rebentar el 2014. Per tant, nosaltres ja ho sabem. Una altra cosa és que els hem oferit entrar al manifest perquè sabem que com que treballen contra la independència, les seves cúpules dirien que no. I perquè no tinguessin excusa. Però aquest aniversari del 9N, que a part dèiem, mireu si són malèvols, eh? Sabeu, el 9 de novembre del 2014, sabeu quin dia era també? Era l'aniversari, el 25è aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Algú pot ser tan inútil per triar una data que tots els telenotícies del món estarà ocupada pels 25 anys, que els humans som així, eh? Si fossin 21 o 29, no sé, però 25 anys, que és tan rodó, doncs haver de competir amb això. No, jo no crec que hi hagi tants incompetents. A Catalunya no m'ho crec. Allà va sortir el vídeo, si no heu vist, la pregunta trampa que mata la independència uns mesos abans d'això, i el que hem dit s'ha complert. Referèndums que no porten a la independència i que tots treballen contra nosaltres. D'allò que ens van fer, el 2016 va sortir Procés al procés, que és un escrit que explica com a Catalunya tot és de l'enemic, com és normal després de 300 anys. Per tant, hem de separar la reacció popular del 9N amb els resultats pràctics, que és que van matar la independència o que la van ajornar quan tocava fer-la, el 2014, el tricentenari, quan teníem 30 punts d'avantatge a les enquestes. 40 punts, perdó. Per tant, cal tenir memòria. I quan després de molt esforç i de tota la feina que hem fet molta gent, perquè aquest projecte és el de molta gent i cada cop més gent, quan un obre els ulls no n'hi ha prou amb això. S'ha d'anar enrere i anar a buscar aquells que fa anys que et diuen la veritat i que han pagat un preu altíssim, perquè sense directe 68 no hi hauria independència a Catalunya, ho puc dir així, i li puc dir a qualsevol persona d'aquest país mirant-lo als ulls, que sense directe 68 no hi ha independència a Catalunya. I qui argumenti el contrari, aquí té aquests micròfons per poder debatre-ho. Següent tema. Parlar del tema Covid i dels abusos al voltant d'aquest mateix. Estic encara impactat
per conèixer de primera mà com nens que tenen excepció al fet d'haver de portar mascareta, que els he comentat abans, de primària o de... si és de primària, primer de primària, en el cas del, del Leo, amb necessitats especials del 35%, crec que és, 33. Se'ls vol excloure de poder anar a l'escola a partir de dilluns sense oferir-los programari, demanant-los unes exempcions de manera legal que no està recollit a la llei que s'hagi de fer així, sense atorgar-los, en el cas d'aquest nen que té necessitats especials, el servei de logopeda i el més greu de tot, per mi, que tot ho és, eh? Que tres nens trenquen les ulleres a una nena perquè no porta la màscara, a més té dret a exempció. I aquí també arriba un moment que ens hem de plantar. I aquí m'ho heu sentit dir moltes vegades. No ens podem barallar els que tenen por i es creuen la versió oficial del coronavirus i els que pensen que els que es creuen la versió oficial del coronavirus són uns flipats. No podem fer això. No sé... M'agradaria tenir una vareta màgica. M'agradaria renunciar a anys de vida per poder-ho fer. No vull ara criminalitzar aquests nens que estaran influïts pels pares o el que sigui, però en comptes de... Hosti, en comptes d'haver-hi una acció contundent, ara a sobre sembla que la culpa sigui de la víctima, no? Com ja hem vist en altres casos. Això no pot ser. I aquí no es pot ser equidistant quan hi ha violència contra el diferent, quan hi ha violència contra el lliure. Ho hem vist masses vegades a la història del món. Els mals no passen... El mal absolut són un 5, un 1% de gent. Però el 90% que no s'hi oposen, aquests són els que permeten que els genocidis passin. I insisteixo... necessitem que es prenguin mesures que siguin coherents, que siguin proporcionals i de les que se'ns informi i que no vagin canviant d'un moment a l'altre i que no tinguin una manca absoluta de coherència i que no enfrontin autònoms amb pensionistes, que no enfrontin gent de ciutat amb gent de poble i que no enfrontin la gent que té por amb la gent que té o tenim por dels que tenen por. Poques coses hi ha pitjor que una massa descontrolada dominada per la por. Poques coses hi ha més perilloses que això. A Heysel, a l'estadi, recordeu, la final de Copa d'Europa, no sé si era l'any 84, no ho recordo, una estampida, uns inxes del Liverpool... em sembla que era amb la Juve, però la majoria és gent que fugint per por maximitzen les morts. Jo no puc ser equidistant entre una societat que trenca les ulleres d'una nena i la nena potencialment traumatitzada perquè fet jo no en sóc capaç. I si això em complica més les altres coses que estem fent, doncs així sigui. Ja ho tenim tan difícil. Hauríem d'haver guanyat 10 vegades ja, perquè hem donat proves absolutes de que tenim raó en tot. Li comentava a l'Antoni Gomis aquesta setmana. Ja han passat dues coses que no em podia pensar que passaria. Jo no em pensaria que aniríem tan lluny, fet 130 programes de ràdio, un documental, un llibre, conferències. Però no podia mai imaginar-me que fent tot això encara hi hauria una majoria de gent que es nega a veure l'evidència de la traïció d'aquells que passen pels nostres. Per tant, com que ja hem fet tot el que havíem de fer, jo no seré còmplice amb el meu silenci de que es puguin fer aquestes coses amb nens a les escoles, amb el trauma que suposa, i jo no. Perquè, mira, si hem de perdre la lluita, jo tindré la consciència neta i no sé què més podia fer per la independència de Catalunya. Però el que no puc fer és perdre'm jo. I si davant d'aquestes coses jo no alcés la veu, és que m'hauria perdut a mi mateix. I això no afecta, això no és línia de partit. Això és el David Reventós, que no pot tolerar que a part gent molt estimada per mi i els seus fills se'ls pugui tractar d'aquesta manera mafiosa, amb el suport de tot el que és estructural
I clar, per mi és molt, perquè jo no tinc policia, jo no tinc síndic de greuges, no tinc partits i no tinc mitjans de comunicació, perquè a mi em van torturar amb permís de tothom a Catalunya. Per tant, per tots aquests motius, toca alçar la veu perquè això no pot ser. I no pot ser al mateix temps mentre es fan festes com la de l'Espanyol, on no es pren cap mesura, o com es fan misses de 600 persones. A la Sagrada Família se'ns enganya dient que el dret de culte és un dret constitucional. Mira, si hi ha una cosa que es pot fer bé tancat a casa és resar. Això a diferència del que és el negoci, diríem, que podria ser la celebració pública, val? Quant a església. Seria com dir que un té dret a... que els restaurants no es poden tancar perquè un té dret a menjar i a sobreviure, no? Sí, però són... De la mateixa manera que la salut és un bé jurídic fonamental i que no col·lapsin els sistemes sanitaris no és un dret a la mateixa, que ja és una trampa que ens fan, eh? Per tant, des d'aquí, avançar també que si nosaltres tenim alguna cosa a veure, a la Catalunya independent encarregarem una investigació a fons d'exactament com s'ha gestionat tot aquest tema, de qui va prendre les decisions, i com s'havia d'haver fet i què ha passat realment. Perquè una vegada més tinc la certesa que si no som independents no en sabrem la veritat. Per tant, a tots els que voleu aclarir de veritat el que està passant, ajudeu-nos a fer la independència com abans millor. Perquè jo tinc la certesa que si no és amb la independència, o sigui, tinc la certesa que sense dret 68 no hi ha independència, entre sense independència no sabrem mai exactament el que ha passat. Entroncant amb, bueno, menorment amb això, bueno, hi han diferents partits presumptament independentistes fan primàries. Cap partit independentista pot fer primàries perquè un partit independentista ha de tenir clar que estem ocupats fa 300 anys i un partit independentista, tenint clar que estem ocupats fa 300 anys, sap que no podem fer primàries, igual que la resistència contra l'ocupació nazi no feien primàries, sinó que els que tenien més caràcter es posaven al front, no? Doncs això, que ja costa molt que s'entengui la majoria, no hi pot haver primàries ni assemblees en un país que està ocupat. I estan ocupant, no vas a municipals ni vas a eleccions, vas només a unes eleccions al Parlament per recuperar la llibertat i fer la independència. Tot l'altre és un insult a la intel·ligència. Quan et diuen que faran primàries, que és la manera de més democràtica, t'estan insultant. T'estan insultant. Si no et sents insultat, tens un problema. El problema és que el teu problema és el problema de tots. Perquè el teu vot val igual que el d'una persona que entén que no es poden fer primàries en un país que està ocupat perquè els espanyols et colaran prou gent per tombar la gent de bona fe, com ja van fer en altres projectes. Per tant, això que ja ens hauria d'aixecar això, quan ja veus que gent com Marc Serra, que porta rebentant la independència fa 10 anys, que ho combina rebentar amb la independència amb llogar pisos il·legals turístics, eh? Quan Rai, amb el mèrit principal d'haver anat, em sembla, caminant a veure Puigdemont. Quan Joan Bonanit, que com a mèrit principal d'anar a dir bona nit a uns que es van entregar després de no haver fet la independència i enganyar-nos. O Albert Donaire, que el mèrit principal és estar barallat amb una mosso unionista, que sembla que no hi és tota. Clar, que aquesta gent que són danys col·laterals de que no s'ha fet la independència quan s'havia de fer, ara tots aquests vagin a primàries i gairebé tots amb el mateix missatge. Després d'una profunda reflexió, doncs mira, aquí Ràdio Edirne ens hem tornat a avançar, perquè segons ho pinten, jo sabia abans que ells es presentarien. Mira quins misteris, eh? Perquè ells diuen que ho han reflexionat molt, en canvi nosaltres ho sabíem abans de que aparentment ho sapiguessin ells. Quines coses, eh? No entraré a dedicar molt temps a aquesta gent. El que sí serveix per entendre per què silencien Directe 68, ens ataquen, ens difamen, silencien el documental i silencien el manifest. Són peces de l'engranatge que ens manté esclaus. I ells ja tenien el seu planet de fer el seu pla de carrera. Productes artificials, els que portem la independència no els coneixem de res. D'acord? Però bueno, no, és que, mira, sabeu què? No m'he de gust dedicar temps a aquests productes artificials que compren seguidors a les xarxes i que després la gent quan veu que té molts m'agraden per mimetisme o per borreguisme els segueix. Per tant, mira, ho sento, però
Més ganes no tinc. En breu sobre les eleccions americanes. Jo no tinc la capacitat. Primer, respecto molt la gent que és pro-Trump, igual que respecto molt la gent que està a primera línia intentant aclarir realment què passa amb el tema Covid. Però, un, les meves capacitats són limitades i jo el que m'he compromès és a treballar per la independència i, un, no dono abast. Però, dos, no tinc fonts directes. Jo parlo del que sé segur, perquè fa 30 anys que coneixo el procés, visc a Catalunya i m'hi dedico moltes hores. I fa 7 anys que faig només això, per tant, home, no diré que sóc una autoritat en el tema del procés, però sé del que parlo. A Estats Units no hi he posat el peu mai, no tinc contactes directes que hi visquin i, per tant, no coneixo com funciona el seu sistema ni res. Per la qual cosa, allà només pot ser espectador. Em temo que molts dels meus amics que estan també són espectadors, perquè només poden compartir coses que venen d'un altre lloc, no estan creant. I aquí em sembla que hem de separar tres estadis. La independència de Catalunya només la podem fer des de Catalunya. Per tant, el meu compromís és 100% per fer això. En el tema coronavirus, és una batalla que és mundial i tots hi tenim part, d'acord? Per tant, està bé fer-ne una part, però necessitem que ho faci més gent. I el tema Estats Units, no hi pintem res. No hi pintem res perquè això ho decideixen allà, jutges d'allà, mitjans de comunicació d'allà i votants allà. No hi pintem res. Cada minut que dediquem a fer espectadors o escampar coses sobre les que no podem incidir, és un minut que prenem a la causa de fer la independència a Catalunya, que sí que pot fomentar en que no hi hagi campanyes tan repugnants amb tots els mitjans de comunicació descaradament en comptes d'informar fan campanya per Biden. Jo no coneixo a fons els temes de la pedofília que s'afirmen de Biden, ni el sé que el seu fill es diu Hunter, però no he tingut el temps d'entrar a investigar. Sí que el que vull dir és, per una banda, sí que és cert que quan els mitjans de comunicació tots carreguen d'una manera tan brutal contra una persona, a mi fa que li doni com a mínim el benefici del dubte, però també he de dir que ningú m'ha fet entendre, jo que sé com de difícil és ser dissident, com un dissident arriba a president dels Estats Units. Jo no he trobat resposta satisfactòria, tampoc trobo satisfactori que hi hagi un moviment com CUC que és anònim, ni trobo satisfactori que no s'hagin posat a rebentar el Regne Unit quan suposadament la corona britànica és un dels enemics principals i podien haver desmuntat el Regne Unit fomentant la independència d'Escòcia, que ho tenen molt senzill. També trobo normal que haurien vingut a parlar amb Catalunya i que haurien fet una sèrie de coses que a dia d'avui no em consta que hagin fet. Però només vull entrar i em preocupa que persones que s'han mullat molt en aquest tema puguin veure's afectada les altres lluites que fan. Jo per això no puc córrer aquest risc. Ni que estigués segur el 99% de que Trump ha guanyat aquestes eleccions i ni que estigués segur el 99% que ell lluita per tombar el Deep State. Cosa per mi inversemblant, perquè si anés contra el Deep State hauria de destapar la tupina d'Escòcia a Catalunya i hauria d'haver desmuntat l'11S, per no parlar d'una tirallonga de més coses. Per mi que Rudolph Giuliani, l'alcalde de Nova York, ocultador de l'11S, sigui un dels advocats principals de Trump, exclou a la gent molta dissident que té clar que l'11S va ser un autoatemptat. Per tant, això sol em grinyola, però amb una G majúscula molt gran. Però l'altre em preocupa afirmacions com que ell que estigui jugant a golf i que ell ja fa mesos que compta que guanyarà perquè els demòcrates faran trampes. Se'ns ha acudit que normalment pot ser que les trampes les fan junts, perquè tots són sistema? O ens hem plantejat que pot ser que les trampes les faci ell? Perquè hi pot haver gent, ho dic perquè ens han vingut amb el tema de les marques d'aigua en les butlletes electorals. Ell ha insistit que tothom votés presencial, però és que imaginem que fossis tu. Després hi ha una cosa per mi fonamental, que era una pregunta que tenia i que ja l'he aclarit, no? El Departament d'Estat no és el que té la gestió de les paperetes que es gestionen a nivell de cada un dels estats o fins i tot autoritats locals. Però és que hi pot haver molta gent que els hi facin arribar una papereta que no tingués la marca d'aigua, si fos cert de les marques d'aigua, i que de bona fe se li anul·lés el seu vot. Hem de ser més rigorosos. El fet de que
hi pugui haver moltes paperetes que no tinguessin marca d'aigua, no vol dir que són falses, perquè pot ser que el que s'hagi fet és enganyar la gent per anul·lar el seu vot. I això quadra més amb una persona com Trump que fa 6 mesos que va anunciar que farien trampa. Una manera segura d'encertar un vaticini és que tu hi tinguis a veure. Però l'última cosa, he parlat amb una persona de la meva màxima confiança, que en principi em feia arribar vídeos d'aquest punt de vista. Si jo pensés que m'han fet trampa, jo exigiria repetir les eleccions amb totes les garanties. Mai demanaria ser declarat guanyador per aquesta trampa. Perquè això fa sospitós que el que ha aconseguit que els altres votin amb paperetes falses siguis tu. D'acord? Dit això, jo no m'agrada ni l'un ni l'altre. No crec que cap dels dos és favorable a la independència de Catalunya. I no crec que cap dels dos lluiti contra el Deep State. Dit això, m'agradaria molt poder ser moderador d'una persona que defensi Biden i una persona que defensi Trump per sentir-los a tots dos. D'acord? Però fins aquí és on puc anar, igual que fins on puc anar amb el tema Covid, és a dir, exigir que no hi hagin abusos cap a les persones, com hem comentat, i que se'ns expliquin les coses. Perquè hem de ser molts milions de catalans a fer la independència i no podem fer capelletes, no podem fer la capelleta del Front Nacional, la capelleta de l'Espot i totes aquestes capelletes que fa molts anys que circulen algunes d'elles i no han fet res per la independència. Per tant, massa crítica que vol dir massa de gent que pensa críticament, però massa suficient per fer la independència. I no pretenc que tothom hi estigui d'acord, però és que jo no vaig abandonar la meva vida per anar criticant i comentant, jo vaig deixar la meva vida per fer la independència de Catalunya. I així em costi la vida, estic segur que ho aconseguirem. Per tant, totes les decisions i tot el que faig ha d'anar orientat a aquest punt. El manifest nostre per la unitat independentista no ha rebut suport de cap partit ni cap mitjà principal, com era d'esperar. Això vol dir que s'ha iniciat la segona fase, que és pressionar-los perquè a contracor ho facin i vagin junts. No fa la pinta, perquè ja ho heu vist, que és una cursa al·lucinant. Uns fent veure que volen la unitat, però quan tenen un manifest que és la unitat i hem certificada notarialment, no la volen. Per tant, tot és una mentida. Tant Esquerra com Junts per Catalunya, feu un disservei a Catalunya quan es poseu la samarreta de Junts per Catalunya o d'Esquerra per atacar només l'altre. Juguen junts. Com juguen les CUP i les seves marques blanques, eh? Per tant, hem aconseguit, vam fer publicitat a l'Ara Digital, no és que hagi tingut un resultat imponent, però ens ha fet arribar algunes persones i estem plantejant accions per mantenir la pressió fins al que ja no sigui possible anar junts. Val? Qui no hagi signat el manifest, us preguem que ho feu i si podeu escampar-ho tot el vostre entorn, perquè és que això només acabarà d'una manera, que és fent la independència, acabarà fent la independència de la mà de directe 68. I totes les altres coses us sabrà greu no haver-les fet, perquè això només acaba d'aquesta manera. Ja hem fet el més difícil. 2 vagues de fam, un documental, un llibre, aquest programa de ràdio, sobreviure, segrest i tortura, passar de ser 4 a 100 milers de persones que ja segueixen el nostre missatge, és el més difícil. Per tant, quan haurem fet la independència, hi haurà un dia que us preguntaran què vas fer tu quan es va fer la independència. Hi haurà gent que podrà dir escampar Radio Edria, no escampar el manifest, o arriscar diners per poder fer les coses, o dedicar molt temps, o arriscar la vida, o arriscar anar a la presó. Val? Estareu orgullosos els que pugueu dir que hi deu ajudar directament. Sobre els pressupostos d'Enya, res, només dic que em sembla una conya marinera, no hi entraré a fons, perquè anem ja tard. Em sembla escandalós el tema dels autònoms, afegit a que es pugui atacar la façana de la Generalitat i no hi hagi Mossos allà, i és igual de patètic que es col·lapsessin tots els ordinadors quan van començar a repartir les mascaretes. Em sembla que és una operació per fer passar Catalunya com limitadora de drets encara més que l'estat espanyol, i per demostrar que això és un desastre, és a dir, és que no funciona res a Catalunya. Et poden, imagineu, tens 10 milionets, 20 milionets per ajudar els autònoms, es col·lapsa a veure qui arriba primer.
Et poden atacar al Palau Presidencial i no hi ha ningú per impedir-ho. Vols repetir mascaretes i escolar-se el primer dia. Això fa la sensació de... Però de l'Espanya franquista, però del principi, dels anys 40 del segle XX. Llavors, jo no em crec que es pugui ser tan inútil. Per tant, penso que hi ha un esforç en demostrar que Catalunya reprimeix drets i que Catalunya funciona lamentablement, que és una manera de matar la independència, com que ni Junts per Catalunya, ni Esquerra, ni CUP, ni les seves marques blanques extraparlamentàries la volen fer, doncs ja els hi va bé. Sobre la picabralla, Rufián Borràs, és un intent lamentable d'haver de triar entre dos fruites podrides, agafant un exemple que posava Joan Sanz, que deia que si vas al mercat i totes les fruites podrides, compres la menys podrida o no compres fruita. Doncs jo estic per seguir forçant-los a tots per anar junts, però si no, cadascú que llenci el seu vot amb qui ho vulgui fer. En breus hi ha l'operació Volov. Amb Vendrell i Madí, que casualment Vendrell i Madí, acusats per Joan Vives de treballar contra la independència, estem esperant que els mitjans de comunicació principals facin un cara a cara entre Madí i Vives per aclarir si un d'ells treballa per Espanya o hi treballen tots dos, que és la impressió que fa. D'altra banda, oposar-me fermament a Catrapero, algú que fa 3 anys ningú coneixia, que el posen a dit a cap dels Mossos, que estava disposat a detenir el president de la Generalitat si declara la independència, que com l'altre no la va declarar no el va haver de detenir, que els espanyols l'han absolt i ara el torna a posar de cap als Mossos. I que el primer que diu és que ja ha parlat amb la Guàrdia Civil i amb la Policia Nacional per restablir els ponts. Quin rentat de cervell no ens han hagut de fer perquè una persona que ningú coneixia fa 3 anys i que ens ha traït i que per això l'han absolt, mantingui la quantitat de hooligans i fans que encara té Trapero. Són misteris. I haurà de passar un temps, segurament, i haurà de passar molt ajut psicològic després de la independència per poder reconstruir els esquemes mentals normals de poble lliure. Quan un porta 300 anys que no és lliure, li poden fer passar qualsevol cosa. Li poden fer passar un traïdor per un heroi. Acabant, se'ns ha fet curt. Expediente Royuela ha estat atacat pel País dient que és una teoria de la conspiració, que no hi ha proves i que el CNI està seguint les persones que ho segueixen. He fet servir la paraula CNI, però només és citant el País. Aquest País que sabem que té vincles amb Bilderberg, que aquest País d'on ha sortit de Kaiser, que no sé per què a Catalunya hi ha molta gent que se l'estima. Bueno, les proves de l'expedient Royuela són abassegadores, us diu algú que les ha vist, us diu algú que no tenia una afinitat especial amb el Royuela per venir de camins tan diferents, i les proves precisament és el que hi ha, amb milers de documents, amb proves cal·ligràfiques, però bueno, que hi posin el jutge del procés que dirà que són extemporànies i que les tira a la basura, però molt fort que el País ja hagi hagut de sortir a tapar el forat vol dir que l'expediente Royuela està fent via. Bé, hi ha detallets però no, que no requereixen que ens allarguem molt. Sí que ens consta el naixement del digital independentista setmanari Capdavant. Desitjar que tingui llarga vida i que ofereixi als independentistes una opció no processista d'entendre la realitat. Que és una cosa que segurament no fa cap dels mitjans que tenim. Bueno, mirat a tocar molts temes. Mirarem de mantenir un programa de Ràdio Adrià al mes, tot i que la prioritat és trobar un finançament per trencar la censura i estem fent un munt de coses. Per tant, posar-vos un repte als que ho escolteu. Si hi ha intenció que seguim fent Ràdio Adrià, afegit a totes les coses que fem, unes que es veuen i altres no, necessitem com a mínim que cada audio el sentin 5.000 persones, si no, no compensa l'esforç que principalment el Xavi, jo i el nostre equip que es dedica a escampar-ho i dediquem. Per tant, demanar-vos un esforç perquè aquest número i tots els anteriors arribin com a mínim a 5.000 visualitzacions perquè compensi deixar de fer altres coses i de la mateixa manera hauríem de fer una empenta perquè la mentida arribi a 1 milió de visualitzacions, ha estat 350.000
I això seria una motivació per fer la mentida 2 que molts de vosaltres ens heu demanat. Aquesta casa manté algunes investigacions que són de molta profunditat i que poden tenir efectes rellevants a la societat catalana, i això ens agafa moltes hores, igual que ens agafa moltes hores buscar el finançament per trencar la censura i fer la independència. Escampeu aquest programa, escampeu el manifest, fem molta feina, estem molts braços per fer-ne més. Si sou estudiants de periodisme, contacteu-nos, perquè tenim molta feina d'investigació i necessitem fer pedrera per quan s'hagin d'aprofitar els mitjans públics i privats després de la independència. De vegades costa, perquè vivim una situació molt difícil tots, i això us podeu imaginar que ens afecta a nosaltres també tant o igual com a vosaltres. Però nosaltres no hem defallit mai i nosaltres continuem tenint l'objectiu clar davant nostre, estem acostant-nos-hi, però no sempre això pot ser visible, perquè la nostra funció, a part de fer periodisme i fer política, és fer d'estat major de la futura Catalunya independent, i hi ha coses que necessàriament han de quedar en la privacitat fins al moment en què ja siguin inevitables. Estem guanyant, guanyarem, visca Catalunya de nou lliure. Gràcies per escoltar i compartir aquest capítol de Radio Hadrian. Junts destapem l'engany i trenquem la censura. Programa patrocinat per la Resistència Independentista Catalana, Directe 68, Ràdio Catalunya Universal, Caixa per la Resistència i Joves Directes cap a la Independència. Busca'ns, segueix-nos per les xarxes. Ha estat un plaer. Fins la propera.